La força de cal antic era tan absorbent que els costums de les famílies polítiques havien estat absorbits pels costums familiars dels antic. I en la major part dels casos tampoc els havia semblat malament. Els nous gendres, les joves, per força s'havien adaptat al sistema o havien acabat cedint del seu, perquè fins i tot s'integrava als sogres, els avis i els cosins aliens. Tots acabaven formant part de la carxofeta, com el que més. Però no a l'inrevés. L'arbre havia acabat formant part d'ells. Eren convidats afablement, i el món anterior passava a formar part d'aquella nebulosa incerta de la qual calia desconfiar. Fins i tot els pares d'un gendre havien acabat comprant una casa a Tortosa per estar més a prop dels nets, per no perdre-hi el contacte. A més, qui podia oferir res millor que Doña Remei? Al cap i a la fi, ningú no havia estat capaç d'oferir res que superés la qualitat suprema que, en tots els àmbits, s'oferia en aquella casa. Els Bou antic estaven convençuts que el bo i millor era sempre allí, encara que no sempre fos així.